avui és un dia doncs, especial no? pels tintinaires, perquè avui és el dia de l'aniversari del naixement de Tintín, no? De la primera aparició. Tot s'ha de dir que hi ha gent una mica perapunyetes, i llavors diu, en realitat no és el dia 10 de gener, perquè... Per què és el dia 10 de gener? Perquè el dia 10 de gener de 1929, en el suplement infantil del diari del 20è segle, que es deia Le Petit 20è, va sortir publicada la primera pàgina de les aventures de Tintín al País dels Soviets, que és la primera aventura de Tintín, no? I es considera una mica aquest, doncs, la data de naixement. Però és veritat que el dia 4 de gener del 1929, en aquest suplement, en Le Petit 20è, havia sortit una vinyeta, un dibuix del Tintín, anunciant que el dia 10 sortiria la primera aventura d'aquest personatge. Per tant, els que s'ho volen allò mirar amb lupa, a vegades diuen, no és ben bé el dia 10, sinó que la primera vegada que es dibuixa Tintín o que es publica Tintín és el dia 4. Bueno, no ens embarallarem per això. Per això pot provocar conflictes intensos entre els tintinaires, però intentarem que no arribi la sang al riu, no? Però més o menys es considera que és el dia 10, perquè clar, ja no és una il·lustració, sinó que ja és el còmic, ja és la primera aventura, i és el naixement d'aquest personatge, que ara fa 85 anys. Clar, això de 85 anys és una xifra que mereix una mica, d'aquí 4 dies ja farem el centenari, no? I el que mereix més, jo diria, d'aquests 85 anys, és potser destacar i detectar la pervivència del fenomen. És a dir, els àlbums de Tintín es continuen venent, i es continuen venent força. I al voltant de Tintín s'ha generat tota una bibliografia i un col·leccionisme realment de molta intensitat que no sembla afluixar, sinó que manté el seu tren, manté la seva força, i any que passa, més llibres que es publiquen al voltant de Tintín. No? Això és estrany perquè hem de pensar que del darrer Tintín, que era Tintín al País dels Soviets, que va sortir publicat l'any 76, almenys en la versió en francès, doncs ja en fa gairebé doncs 40 anys, no? És a dir, fa molt de temps que no han sortit nous Tintins. Bé, malgrat tot això, el fenomen Tintín segueix generant interès, addicció, curiositat, col·leccionisme, i em consta que les noves generacions també s'apropen al Tintín. És a dir, no és només un efecte, i és molt important aquest efecte nostàlgia d'una generació o generacions que van créixer amb Tintín, sinó que les noves fornades, evidentment per ells no és tan important Tintín com ho podia ser per uns altres en altres moments, però per molts nanos d'ara Tintín és conegut, els hi han regalat algun àlbum, el col·leccionen, vull dir que és curiós veure com s'està creant una pedrera de futurs, diríem, apassionats ja adults també de Tintín, no? La xerrada que avui farem l'hem titulat El meravellós desembarcament de Tintín a Catalunya. Sabeu que a mi m'agraden molt les paràfrasi, i aquesta és una paràfrasi d'un llibre de Manuel Brunet que es parlava del meravellós desembarcament dels grecs a Empúries. Llavors, una mica agafant aquest títol, que és un títol molt maco, m'ha semblat que podíem parlar de com desembarca Tintín a Catalunya, no? Perquè és un tema al voltant del qual s'ha investigat força, s'ha fet força recerca, i no deixa de ser un esdeveniment molt curiós, no? Molt, molt especial, que ara estarà d'aniversari, perquè per aquest any 2014 es celebra els 50 anys de la primera traducció al català de Tintín. El 1964 es va publicar la primera traducció catalana de Tintín. De fet, Tintín ja havia arribat a Catalunya abans, en castellà, en francès, això ara ho explicarem, però és veritat que diríem la seva arribada al català és l'any 64, vull dir, aquest any 2014 és un any de commemoració tintinaire, almenys molt especial perquè fa el nostre país. No? Com arriba Tintín? Per què arriba Tintín? És una història molt, molt, molt curiosa que té unes quantes fites remarcables. No? Alguna d'elles jo la trobo molt, molt destacada. No? Pensem que Tintín, com hem dit, es comença a publicar a Bèlgica l'any 1929, ja a principis dels anys 30 es publica a França i en l'àmbit francòfon té una gran difusió. Primer, recordem que les aventures de Tintín es publicaven per dos canals. Primer es serialitzaven en un seguit de suplements d'un diari o de revistes infantils o juvenils, a Bèlgica a Le Petit 20è i a França a Quers Ballans, i un cop s'havien serialitzat, cada setmana hi havia un lliurament, s'agrupaven en el que serien els àlbums, no?
Nosaltres llegim els Tintins, els coneixem com a, com a àlbum, no? Però hem de pensar que allò va ser, va ser, va ser publicat a través d'un seguit de lliuraments setmanals que el lector seguia amb aquell interès de què passarà, tan característic, no? A Suafra, continuarà tan propi dels, dels, del, del final de les, de les pàgines que es publicaven als setmanaris o als suplements, no? Com dèiem, als anys 30 Tintín ja és un fenomen important en l'àmbit francòfon, ja és el còmic de referència, ja hi havia còmics a Europa, no és que fos l'inventor del còmic, és veritat que aquí el còmic arriba una mica més tard que als Estats Units, perquè aquí hi ha una tradició de narrativa dibuixada vinculada al llibre il·lustrat infantil i bàsicament infantil, però bé, als anys 30, diríem, el còmic de referència en el món francòfon és Tintín, no? Es tradueix, a mesura que cap a finals dels 30 es comença a traduir a altres llengües, es tradueix al portuguès, es tradueix al flamenc, en Quique, seria el nom famós de tot l'àmbit flamenc, no?, de Bèlgica, té una difusió també notable, però pel que fa a Espanya i Catalunya, arriba tard, arriba cap a finals dels anys 50, amb una història una miqueta singular, no? I el procés d'aterrament i arrelament de Tintín serà lent, no serà senzill, no? Per un seguit de raons una mica singulars i curioses, no? La primera vegada que es publica Tintín a casa nostra és l'any 52, quan l'editorial Casterman, que és l'editorial francesa, bueno, franco-belga, no? De fet belga, que edita tot el, que segueix editant els àlbums de Tintín, decideix provar sort en el mercat espanyol. Llavors encarrega dues traduccions, del Secret de l'Unicorn i del Tresor de Racamel Roig, i fa una edició en castellà des de Bèlgica. Són edicions que, si algun dia les trobeu, una edició en castellà que posi Casterman, un format gran, es diuen del medallón, no?, perquè tenen com una medalla al principi, etc. Això va molt buscat, eh? Això es pot pagar perfectament, doncs, 2.000 euros per un d'aquests volums, vull dir que... Bueno, si me'l voleu regalar podeu fer-ho, eh? Vull dir que jo no el vendré, eh? Jo us dic que jo no el vendré, jo seré un dipositari curós d'aquell patrimoni, no? Bé, es publica però fracassa, és a dir, allò no té èxit perquè Casterman no coneix el mercat espanyol. Casterman no coneix el mercat espanyol, sí que ho tradueix, ho imprimeix, ho porta aquí a algun tipus de distribuïdora, però allò és que no té lloc, no? No se sap. No se sap, no? I això és molt curiós. Es creu que ho tradueix algú des de Bèlgica, però no està determinat. Després, quan es facin les traduccions de joventut, ho farà la Concepción Cendrera. Però aquelles primeres traduccions no se sap qui les fa, i de fet, quan es tradueixen, quan joventut ho editarà, agafarà aquelles traduccions que no eren de la Concepción Cendrera i, per exemple, es produeixen alguns decalatges, com que el professor Tornassol se li diu professor Mariposa. Igual si heu llegit alguna versió antiga del Tintín, li diuen professor Mariposa. Dius, ah, per què li diuen Mariposa aquest home, no? Encara mantenia, perquè en realitat aquella edició que fa joventut agafa els fotolits de Casterman i, tot i que posa traducció de la Concepción Cendrera, no és de la Concepción Cendrera. No sabem de qui és aquesta traducció, no? Arriba el 52 i és un fracàs. Per què és un fracàs? És un fracàs per això. Bueno, i això ho portava, no? Les hazanyes bèl·liques, no? S'acaba de reeditar, acaba de sortir aquesta setmana, una col·lecció de... Bueno, es pot un subscriure, no és que vulgui fer publicitat, eh? Jo me l'he comprat i a mi m'agraden molt les hazanyes bèl·liques. Ara no criticaré el còmic de l'època que hi havia a Espanya perquè era un còmic molt meritori, no? Però què passava amb les hazanyes bèl·liques, no? Què passava amb el còmic que es feia a Espanya en aquell moment? A veure, el còmic que hi havia a Espanya era un fenomen extraordinari. Els anys 50 és l'època daurada dels TVOs. Es venen, bueno, una borrada. Tothom compra TVOs. I o els compra o els revén, perquè se crea aquell sistema de book crossing dels jocs d'intercanvi. Per quatre rals, tu podies portar un còmic nou, TVO nou, i te n'enduies tres de vells i els que intercanviaves. Tothom llegeix TVOs, no? Quin tipus de TVO? Hi ha bàsicament el TVO humorístic, tipus Pulgarcito, tipus Tío Vivo, que hi haurà, per exemple, i després hi ha el TVO d'aventures, després hi ha també el TVO femení, molt potent, el TVO de nenes, de contes de fades, que era molt potent. El TVO, diríem, el que ha de competir Tintín és el TVO d'aventures. El TVO d'aventures, i aquesta reedició el que ha fet és amb tapadura i tot això, però un quadernet de, crec que eren 16 pàgines, si no recordo malament, que, bueno, eren 14 i les portades, un quadernet de 16 pàgines que era en blanc i negre,
blanc i negre. Aquest concret és un exemplar de les Hazañas Bèl·liques, magníficament dibuixades i narrades per en Buscar. Buscar era un gran dibuixant, un extraordinari dibuixant, i bé, hi havia de tots els gèneres possibles. Hi havia el Guerrero de l'Antifaz, aventures medievals, hi havia el Capitán Trueno, que seria també però diferent, més modernitzat, perquè el Guerrero és més dels 40, el Capitán Trueno és més dels 50, hi havia peplums tipus el Jabato, hi havia còmic militar, no?, de la guerra com a Hazañas Bèl·liques. Aquí tenim mostres del Jabato i del Capitán Trueno, ens està ensenyant ara que continuen reeditant-se, no?, amb considerable èxit i reconeixement, no?, de molt sector del públic. No? Aquest còmic, clar, què en tenia la gent per TVO en aquella època? El TVO era un subproducte. El TVO era acusat d'un subproducte per nens o per retardats mentals, vull dir, diguem-ho clarament. No? Tot i que els adults els llegien, també, però allò no tenia cap prestigi cultural, era subcultura, no? I fins i tot eren castigats a l'escola, no es podien portar. Ara els mestres portem TVOs i diuen, ostres, almenys que llegeixin alguna cosa, no? I quan se'n miren un estem fins i tot contents. Però el que és veritat és que era un tipus de producte que no tenia cap prestigi cultural, cap prestigi cultural. Malgrat la dignitat de les produccions que es feien, no? Aquesta manca de prestigi provocava que tingués una distribució molt, molt marginal, bàsicament a través dels quioscos, però mai podem pensar que un TVO arribés a una llibreria. TVO mai es venia a una llibreria. Mai arribava a una biblioteca. TVO a una biblioteca era un disbarat. Més en aquella època que les biblioteques eren temples on, bueno, no sé si alguns podeu recordar que per anar a una biblioteca havies d'anar gairebé amb una carta de recomanació per poder tu accedir a consultar llibres. No era com ara, que una biblioteca és absolutament permeable i accessible a tothom, no? Llavors, aquest tipus de valoració del TVO, clar, entrava en contradicció amb el Tintín. Arriba el Tintín, un llibre, tapa dura, a color, narrativament molt diferent, perquè, clar, els TVOs d'aventures, malgrat que alguns tenien una estructura de continuarà, tipus el Capitán Trueno, molts eren autoconclusius, que es diu, no? S'acabaven en ells mateixos. I eren històries concebudes normalment per aquestes 16, que eren en realitat 14 pàgines, i narrativament no podien tenir un desenvolupament molt profund de la complexitat dels personatges, o fins i tot de les trames, perquè és que no hi havia temps en el que era el quadernet. No? Davant d'aquest model de narració arriba el Tintín, amb històries de 62 pàgines en format gran, color, tenen capacitat de treballar molt més el guió, treballar molt més la complexitat narrativa, treballar molt més bé els personatges. Clar. Això arriba al model Casterman del 52 i fracassa. No, és que no arriba al públic. És que no té lloc on arribar, perquè les llibreries no diran un TVO no el volem, el quiosco no el volem, fora. Primer fracàs. I únic, perquè el 58 es torna a intentar. Es troben en una reunió de llibreters Luis Cendrera, que era el director de Joventut, i l'editor de Casterman, i diuen, home, per què no t'animes a editar en castellà aquest producte? En aquest moment comença una mica l'expansió de Tintín en altres llengües, no? I Cendrera veu el producte, és un producte impressionat, diu, ho anem a intentar, a veure si ho podem aconseguir, de que trobi lloc en un nínxol en el mercat, això que es diu ara un nínxol, una paraula tan desagradable, doncs un nínxol en el mercat, no? I diu, endavant les atxes, a veure si hi ha sort i podem aconseguir que això funcioni. Li encarreguen les traduccions a la Concepción Cendrera, que aprofita aquelles dues les aprofita. Al mateix temps es comença a publicar el Tintín en algunes revistes, des d'abans que Joventut ho publica l'any 58, aquell mateix any 58, el suplement Blanco y Negro del diari ABC comença a publicar serialitzades alguns àlbums de Tintín, i una revista de bastanta mala qualitat, una revista cristiana, tipus, diríem, cavall fort dels principis, espanyola, que es diu Tres Amigos, també publica Aventures de Tintín. I comença a haver-hi un cert moviment de dir, a veure, que hi hagi el Tintín. Llavors Joventut, clac, treu el Cetro de Otocar, que és el primer àlbum que treu Joventut a l'any 58. Finals del 58, de fet, es comença a comercialitzar el que és ja a l'any 59. No? Primera cosa que crida l'atenció del producte, no? Val 70 pessetes. Perdó, 75 pessetes. Un TVO valia una pesseta. Pesseta, pesseta i 20, pesseta i mitja. Caríssim, eh? Si fem una regla de 3, es pot fer perquè vols dir, home, el diari valia en aquella època un euro, ai, perdó, una pesseta, el diari valia una pesseta o una pesseta i 10 cèntims, en aquell any 58, eh?
Llavors, bueno, fas una regla de 3, ara val el diari 1 euro amb 20, bueno, pots fer... Seria com si el Tintín costés ara entre 45 i 50 euros. Clar, 45-50 euros per un TVO, ja per un llibre són molts calés, no? Però en aquells anys, pagar aquesta fortuna, anys a més de certa complexitat econòmica, diguem-ho també, no? Pagar aquesta fortuna per una cosa que no tenia cap prestigi cultural, doncs era complicat. De fet, per això havia fracassat el projecte de Casterman de l'any 52, no? Perquè tu no podies intentar col·locar un producte d'aquest tipus, aquest preu, quan la gent pagava una pesseta i mitja, o 50 cèntims, perquè a vegades quan anaven a canviar en les llibreries aquelles d'intercanvi, amb 50 cèntims te n'emportaves un de segona mà. És a dir que, clar, tu no podies multiplicar per 10, no? per més, el preu d'un TVO. A partir... Digues? Era tan car, primer perquè era color. Era color. Això, diríem, era color, era tapa dura, estava enquadernat amb molta cura, tenia llom de tela, i el producte era extraordinàriament car, també perquè les tirades eren petites. Clar, estan provant, es diuen, a veure si això funciona. Clar, els surt un preu fortíssim, un preu desmadrat, que no arriben a poder-lo baixar, és impossible, no? Suposo que també havien de pagar drets a Casterman i tot això, però bueno, independentment, és que és un producte car. Un producte... Evidentment, quan les tirades comencen a créixer, ja poden baixar preus. Però això, al principi, és una prova, no? Què fa joventut? Què fa joventut, no? Us llegiré uns, perquè això ho hem anat trobant a partir de la hemeroteca de La Vanguardia, hem anat buscant quina campanya fa joventut per acompanyar, per publicitar aquest nou producte. Perquè, clar, això ha de tenir una certa campanya publicitària perquè és un producte nou, que arriba al mercat i el mercat diu, què és això, no? De fet, l'any 59, coincidint amb Sant Jordi del 59, ja es publiquen anuncis a La Vanguardia, amb Tintín i el Cetro de Autocar, ja 75 pessetes, ja hi ha anuncis marcant aquesta novetat. Normalment es publicaven aquests anuncis coincidint o bé amb les festivitats de Nadal, per Sant Jordi, i cap a final de curs, cap al maig, juny. No sé si era per acompanyar el que seria un premi de final de curs o per les comunions. Jo crec que hauria de ser un... De fet, els que tenim una certa edat, recordem que el Tintín acostumava a ser un regal especial, no? Era un regal, diríem, de Nadal, era un regal de Reis, era un regal de comunió, era un... Clar, és que valia molts calés. Vull dir, no... Ara, de fet, un Tintín deu valer 10-12 euros. És un preu raonable, Vull dir que és un preu accessible i lògic fins a cert punt, no? Però, clar, estem parlant de 45-50 euros en proporció, no? Llavors, Joventut comença a publicar anuncis, inicialment. Els llibres es distribueixen per llibreria. De fet, hi ha gent que recorda haver comprat els Tintins a la llibreria francesa. La llibreria francesa ja no existeix a Barcelona. Potser algú la recorda haver-la vist al Passeig de Gràcia, tocant ja gairebé a la Diagonal, no? I molts més anys abans tenia tres seus la llibreria francesa a Barcelona, una a la Rambla, una tocant al carrer Palai i una ja a aquesta que va durar més anys tocant pràcticament Passeig de Gràcia Diagonal, no? Doncs es distribueix per llibreries, fiquem-nos, llibreries amb certa francofília, en aquest cas és evident, ja més obertes a aquest tipus de producte. Hem de pensar que el Tintín a casa nostra no era del tot desconegut, no era del tot desconegut, per una sèrie de proximitat geogràfica. De fet, pensem que quan es veu obligat a marxar l'any 36, en Joaquim Ventalló, marxa de Catalunya, no? Perquè ell és d'Esquerra Republicana, però el busquen els de la FAI, i van apel·lar-lo i aquelles coses que passaven al 36, no? Que la vida estava com molt agitada. No? Ell se'n va corrents cap a França i allà coneixerà el Tintín. I diríem, molts catalans que marxen a França durant la guerra o en la postguerra coneixeran el Tintín. Quan tornen, molts tornen amb el Tintín. Molts tornen amb l'experiència del Tintín o amb el Tintín sota el braç. No? I també és veritat que en algun tipus de llibreria, com la llibreria francesa, es venia el Tintín en francès. Però tot això era en francès, no? De fet, el traductor que dèiem, Joaquim Ventalló, ell intentarà que es tradueixi al català perquè ell coneixia a fons els àlbums, se'ls havia llegit, disfrutat quan estava a França i quan va tornar doncs va seguir fent aquest apostolat del Tintín i va intentar fins que va aconseguir que es traduís al català. Però encara no hem arribat a aquest any 64, no?
La Vanguardia veu que és un producte que, bueno, segurament als 60 ja s'han traduït 3 àlbums, deuen tenir una correcta sortida. Entre els lectors de La Vanguardia, diríem el lector burgès, podríem dir, pensem que La Vanguardia funciona com a diari oficial de la burgesia catalana, més enllà d'en Galin Soga i aquests episodis foscos, doncs té un prestigi real, doncs se n'adona Cendrera, l'editor, que ha d'arribar al públic, i una forma d'arribar al públic és a través de La Vanguardia. De fet, molts dels lectors de La Vanguardia són potencials compradors del Tintins pels fills o pels nens, no? Bé, allà comença a fer campanya publicitària i comença a publicar articles. Es comença a parlar del Tintín. Ja no només són anuncis, sinó que, per exemple, el 23 d'abril del 60, en un article on es fan un repàs de les novetats editorials, es diu el següent, no? Diu, en literatura infantil i de formación, la cosecha sigue espléndida. Traemos a ejemplo los álbumes de Tintín, la creación del dibujante Hergé, que ha obtenido un éxito mundial. És una primera zona de ressenya, un típic article de novetats de Sant Jordi, no? Doncs, en literatura de formación, la cosecha sigue espléndida. Fixem-nos, no es diu en cap moment, no ho deia en cap moment en els anuncis. Els anuncis deien libro ilustrado. Aquí diuen literatura de formación. Mai s'utilitza la paraula TVO. Paraula tabú. Perquè ningú pagarà 75 pessetes per un TVO. Ara, per literatura de formación, per libro ilustrado, sí que la gent pagarà aquesta quantitat, no? També pensem que en aquell moment es comença a produir un canvi molt interessant. Estem a l'any 58, 59, 60... El món del TVO està molt agitat a casa nostra. Hi ha projectes editorials nous, hi ha un moment memorable, que és l'any 58, quan uns dibuixants de Bruguera, que són en Escobar, el Cifré, el Pallarroi, el Giné, marxen de Bruguera, són els dibuixants estrella, i creen una revista independent, que és Tío Vivo, que durarà, el projecte durarà uns quants anys, 4 o 5 anys, però al final punxarà i hauran de tornar tots amb la cua entre cames a dibuixar una altra vegada a Bruguera, no? Però són anys d'agitació en el món del TVO, per tant, possiblement el lector està veient que hi ha coses noves, que hi ha coses noves, i a més ens trobem en un moment on comença a créixer una certa consciència de que és necessària una literatura pels joves. Literatura pels joves, no? Això és algo relativament nou. A veure, ja hi havia una tradició, aquí a Catalunya teníem la tradició del Patufet, que era un tipus de publicació per mainada, però és veritat que després de la guerra això no acaba d'arrencar, aquesta literatura de formació, aquesta literatura juvenil, i pedagogs i pares comencen a demanar aquest tipus de literatura, no? I de fet, quan es comencen a editar amb certa continuïtat, per exemple, els llibres de l'Enid Blyton, als anys 50 és quan l'Enid Blyton comença a aterrar aquí amb força, perquè ja hi ha uns pares i uns pedagogs que diuen, és que ha d'haver-hi una literatura pels nanos, una literatura que els inciti a la lectura, que els engresqui i que els serveixi també com a model de formació, etcètera, etcètera, no? Dins aquest ambient propici, no? El que seria la literatura de formació, que dèiem aquí, la literatura per joves de qualitat, és quan Joventut comença a col·locar el seu producte. I a poc a poc va aconseguint que aquest producte vagi trobant el seu nínxol en el mercat i vagi tenint resposta per part del públic. Es comencen a vendre, a poc, però amb certa continuïtat i solidesa, no? De fet, en una altra, ja se n'havia parlat, del Tintín, es parlava, a vegades quan es feia alguna crònica de França, es parlava de que els nens llegien Tintín o que els nens miraven el Tintín en la versió de dibuixos animats que havia fet Belvision, etc. Ja arribava aquí informació de que això del Tintín era una cosa potent, no? A l'any 61 un altre article, el 22 d'abril, sempre tot coincidint amb Sant Jordi, no? Diu, repassa les notes, diu, destacaremos dos nuevos álbumes de la popular sèrie Tintín y su perro Milú, i s'inventen el títol, no? Tintín y su perro Milú, bueno, no passa res, no? Diu, del dibujante francès Hergé, ja el fan francès, a més, vull dir, no encerten res, però veiem que un any després, a més dels anuncis que publica Joventut a La Vanguardia, el repàs de les novetats tornen a fer esment de la importància de la singularitat d'aquest producte, no? L'any 62, el dia 2 de gener, és a dir, abans de Reis,
sempre és molt interessant veure quan es mouen tots aquests. Joventut publica un anunci espectacular que gairebé ocupa mitja pàgina de La Vanguardia, no? I el dia 4 de gener, en la secció cultural del diari, en posició central de la pàgina, es publica per primera vegada una crítica d'un Tintín. Ja no només és una valoració, una informació, una novetat, sinó que Las Siete Bolas de Cristal, por Hergé, colección Las Aventuras de Tintín, álbumes con más de 400 ilustraciones a todo color. Això és el que ve en Joventut. És un àlbum, és un llibre, literatura de formació, amb moltes il·lustracions. Paraula TVO mai sortirà acompanyant aquest producte, no? Tintín es un personaje conocidísimo en todo el mundo. En Francia, de un solo título de Tintín, se venden más de 1 millón de ejemplares al año. Un microsurco de Tintín, un disc, ha ganado el primer premio del disco y en la televisión proyectan programas de Tintín. Los álbumes han sido traducidos a 9 idiomas. Ha estat traduït a més de 100 llengües i varietats dialectals, però l'any 62 era 9 llengües. ¿No? Sus personajes, a qual más divertido, tienen todos los matices del humor. El simpático Milú, el perrito, el capitán Haddock, globo de mar de mal genio, los detectives tontos y otros muchos encantan a los niños. Las Siete Bolas de Cristal es el álbum número 10 entre los que se han publicado en español. ¿No? Bueno, pues tenim ja una ressenya més detallada, ¿no?, del que és un àlbum de Tintín. Evidentment, qui en parla aquí ja no s'equivoca, com havia fet l'anterior periodista, i precisa ja, diríem, la singularitat del producte. No? Què es destaca d'aquest producte? Que és francès, bueno, que té molt èxit en l'àmbit francòfon, i que és molt europeu, i que es ven moltíssim, i que és un fenomen. És a dir, a part de totes les virtuts que té, a part de les virtuts que té el Tintín en aquell moment, com llibre, com literatura de formació, com àlbum il·lustrat, etc., té la virtut de que això és europeu. I això, clar, dit l'any 62, és molt important, perquè tots mirem a Europa l'any 62 com la modernitat. Aquí estem encara amb la boina, i el 62 hi ha França, i és un país que ja viu, actiu, dinàmic, que s'ha incorporat, diríem, a uns models culturals, polítics, econòmics, que, vistos des d'Espanya, són una mica enlluernadors, no? Doncs aquí es destaca que això a França és una cosa important, és un fenomen cultural, és un fenomen social. I per tant, és un valor que s'afegeix als que té el Tintín. A partir d'aquell moment, s'havien traduït del 58 al 62 10 àlbums en 4 anys. Això és un ritme bastant potent, vull dir, això estem parlant doncs 2-3 àlbums per any, a 75 pessetes cada un. Jo crec que una família es va arruïnar, no?, en aquells primers anys, comprant 3 trintins cada any, eren una petita fortuna, no? Però està clar que està funcionant com a fenomen comercial. Està funcionant. N'han pogut treure 4 títols en 10 anys. Cap editor s'arriscaria, de veritat, a continuar si això no hagués tingut resposta. A partir d'aquell moment, bueno, van sortint diverses notícies. Es parla, per exemple, ajuda molt a la difusió del Tintín el fet que l'any 63 s'estreni la pel·lícula Tintín i el Toisón de Oro, que és la primera pel·lícula que es va fer de Tintín amb actors. És una pel·lícula força curiosa, potser no és un Tintín, Hergé no va participar per res en el guió, però és una pel·lícula digna, amb Jean-Pierre Talbot, que es fa de Tintín i ho fa molt bé, i la pel·lícula té la seva gràcia. 2 anys després faran una segona pel·lícula, que és Tintín i el misteri de les naranjas azules, que aquesta és poc recomanable perquè aquesta es desenvolupa a Espanya, no? I surten Guàrdia Civil, corrides de toros, tots els elements més típics, no? Però el Toisón de Oro és una pel·lícula digna d'aventures, potser no és un Tintín, però té lloc a Grècia, està bé la pel·lícula, no? I allò també va ajudar molt a promocionar el producte, indirectament va ajudar molt a promocionar el producte. Per tant, ens trobem ja l'any 64, que s'han publicat pràcticament tots els Tintins que fins aquell moment havien sortit, que eren 15, i llavors és quan, de fet el 63, quan Joaquim Ventalló parla amb Albert Benent i Maria Benent, que eren els editors de Joventut, i diu, escolta, per què no ho traiem en català? No és mal moment a l'any 64, perquè l'any 64 ja han començat a tenir una presència important en la societat catalana les dues revistes fonamentals d'aquells anys, no?, que són l'Infantil 13 Vents i Cavall Fort. Ja han sortit aquestes dues publicacions i ja hi ha un mercat, potser no molt potent, però sí que un mercat sòlid de lectors de TVO en català.
Cavall Fort mai diu que és un TVO, tampoc. No, és una paraula tabú, també, no? Cavall Fort és una revista molt diversa, ara segueix publicant-se, i potser algun de vosaltres no fa tant de temps, per alguns que veig per la vostra edat, la llegíeu i la col·leccionàveu, no? Els primers anys és una revista molt interessant, sempre ho ha sigut, on publica molt de còmic. Ara potser no publica tant de còmic, però els primers anys publica molt de còmic. Còmic francès, o franco-belga, Parlo tant de l'infantil com l'infantil 13 anys com Cavall Fort, no? I sèries com Jani Trencapins, Els Barrufets, La Patrulla dels Castors... Bueno, i això va també familiaritzant molt el públic català amb el còmic franco-belga. Tintín no es publica mai ni a l'infantil 13 anys ni a Cavall Fort, però sí que quan joventut se n'adona que el públic català o una part del públic català, l'actor en català, està acostumat a aquest còmic que en el fons és hereu de Tintín, perquè tot el còmic franco-belga neix de Tintín, diu, home, doncs potser sí que és un bon moment, tenim mercat, hi ha públic predisposat, i a més pensem que alguns dels èxits, de 13 vents, d'Infantil 13 vents i de Cavall Fort, també es comencen a publicar amb àlbum, en català. Estem parlant de l'Espirú i Fantàstic, per exemple, o La Patrulla dels Castors, o La Viquim, o Jani Trencapins, és a dir, que ja hi ha un públic que compra àlbum en català. Per tant, joventut diu, doncs potser és el moment, no? I així, l'any 64, és quan es publica, per Sant Jordi del 64, es publica el primer Tintín en català, que és Les Joies de la Castafiore. Preu, 100 pessetes. Més car, és més car. Per què és més car? Perquè la tirada és menor. Clar, a menor tiratge, doncs més cost de l'edició, no? Suposo que també estan una miqueta espantats, no? Des de joventut, perquè diuen, a veure com... Des de joventut, perquè de fet encara es publiquen amb el segell i amb el nom en castellà durant molts anys, no? Encarreguen la traducció a Joaquim Ventalló. Bueno, de fet, és Joaquim Ventalló qui fa la proposta. Fins i tot ell s'ofereix a fer la feina gratis. A l'any 64, crec recordar que havia baixat de preu. Havia baixat a 70 pessetes. I en català 100. En català 100. Joaquim Ventalló és el que apreta una mica per fer aquest projecte. S'ofereix a fer-ho fins i tot gratis. Perquè ell se n'adona que hi ha una generació de nanos que no ha pogut tenir una formació en català. De fet, el català, durant aquells anys, tots ho sabem, tenia una situació molt complicada, tenia una presència marginal en el món editorial, es tolerava en els àmbits domèstics, però estava absolutament prohibit de l'ensenyament i pràcticament desterrat dels mitjans de comunicació de massa, per no dir totalment desterrat, no? Potser una presència més residual en temes més aviat folclòrics es deixava, però era una cosa molt, molt marginal, no? Llavors, Ventalló i la gent de la seva generació se n'adona que els nanos dels anys 50, 60, que van a l'escola, 40, no han pogut aprendre a llegir en català. I ell veu que és un projecte de país traduir el Tintín al català. Llavors ell, fins i tot, està disposat a fer-ho gratis perquè està veient que el Tintín té èxit, que els nanos llegeixen Tintín, que té una gran difusió i, evidentment, això veu que és una manera fantàstica de poder arribar als nanos i que tinguin un model de llengua. I així comença Joaquim Ventalló les traduccions. De fet, anirà un ritme frenètic, amb 5 anys els tradueix tots. I traduir el Tintín no és especialment complicat, però tampoc és senzill, I ell, amb 5 anys, tradueix pràcticament els 18 àlbums publicats fins llavors, i això provoca coses molt curioses, no? Com per exemple, que clar, joventut queda desbordada, perquè no pot, diríem, donar l'abast de tota la feina, per exemple, de retolistes. És a dir, un cop Ventalló tradueix, hi ha algú que ha de retolar els globus, les bafarades dels personatges, no? Aquesta és una feina bastant delicada perquè, si recordeu, la tipografia del Tintín és molt especial. Té un tipus de lletra molt, molt singular, molt característica, que precisament l'Esther i l'Abel l'han adaptat en el pòster que feia difusió de la xerrada que fem avui. I llavors, els retolistes de joventut que podien anar fent la seva feina, doncs es veuen desbordats, no poden retolar tants àlbums, no? Llavors, joventut ha d'anar a buscar retolistes externs. Llavors, una cosa molt curiosa que té
les edicions de Tintín en català de joventut, és que tots els àlbums tenen una lletra diferent. Bueno, una lletra diferent, tenen la lletra del Tintín. Però si ho mires, veus que la grafia, diríem, mires grafològicament, el traç sempre és diferent, perquè cada un el va fer una persona diferent. Ja direu, home, això queda una mica com de friqui, no? Anar mirant amb lupa les lletres de cada Tintín a veure si són diferents. Sí, ho hem fet, tot això. I això ens ha portat a descobrir una cosa molt curiosa, no? Una de les darreres troballes que hem fet. Aquesta va arrencar d'una presentació del llibre Som i serem tintinaires, on una bona amiga, l'escultora Mercè Riba, de la que tots coneixem el seu magnífic Sant Jordi i el drac que tenim aquí a la plaça del Mercat, venia una presentació i diu, ostres, és que ara diu, expliques això de les traduccions, diu, i recordo que a casa meva llegíem el Tintín, evidentment, nens de Pau Riba, de Carles Riba, són, òbviament, lectors potencials de Tintín, i ella diu, però és que no només llegíem Tintín, sinó que el meu germà gran, la primera feina que va tenir va ser retolar el Tintín. I dic, home, m'estàs dient que en Pau Riba va treballar amb el Tintín? Diu, sí. I ens vam contactar amb en Pau Riba i és veritat, Pau Riba va ser, a part de figura llegendària, no, de la música catalana, va ser retolista del Tintín. Ell no recorda quin. No perquè tingui mala memòria, eh? No perquè la vida, diríem, li hagi portat a oblidar... No, és una cosa que va fer fa 50 anys, clar, no ho recordes, però... Ell diu, sí, jo recordo que en aquella època ell tenia 16-17 anys, estiuejaven els Riba a Cadaqués, on també estiuejaven els Cendrera. Sabeu que els rics es troben sempre, no? És una cosa natural, no? Sempre ens trobem als mateixos llocs. Bé, doncs els Riba i els Cendrera eren amics, els nanos jugaven, els nens, diríem, doncs jugaven, tal, i llavors la mare d'en Pau Riba li va proposar a en Cendrera, diu, escolta, el meu fill que està estudiant disseny, perquè en aquella època en Pau Riba estudiava coses de disseny, grafisme, etcètera, li pots trobar alguna feina així ara que té 17 anys, una cosa, i li va dir, mira, doncs que vingui, que li encarregarem la feina de retolar els Tintins, no? I allà va arribar a fer això. Va fer-ho durant poc temps, pot fer-ho, perquè mirant una mica la cronologia dels esdeveniments, ell deu haver fet com a molt dos àlbums, no? Per l'edat que té, per quan comença la seva carrera musical, en ferm, que és l'any 67-68, és a dir, que com a molt va fer un parell de títols, però en tot cas va ser una singularitat, no? Perquè és curiós veure com al darrere de l'arribada de Tintín a casa nostra, d'aquest meravellós desembarcament, hi ha un seguit d'intel·lectuals, diríem, de la branca noucentista, l'Albert Manent, el Maria Manent, en Joaquim Ventalló, hi ha gent curiosa, no? com en Carles Sentís, per exemple, no? Que també parla del Tintín i coses d'aquestes, el que podríem dir una mica la vella guàrdia, tot i que el Sentís és un personatge prou singular, però també no deixa de ser anecdòtic que aquest jove transgressor absolutament iconoclasta, com era en Pau Riba, quan tenia 17-18 anys, també estava ficat amb el tema del Tintín. No? De fet, quan a l'any 68 es publica el vol 714 a Sydney, que és ja el penúltim títol de la col·lecció, després de Tintín i els Pícaros, surten al mateix temps ja en català i castellà. Ja són novetat els dos, eh? Surten al mateix temps, i llavors ja, diríem, escassament això, 4 o 5 anys, han sortit tots els Tintins, no? En català. Perquè, és a dir, de fet no és un títol canònic, perquè no és un àlbum d'Hergé. El Llac dels Taurons el que és una pel·lícula amb guió d'un gran guionista belga que es diu Grec, i després de la pel·lícula es va fer l'adaptació en còmic. És a dir, de fet no és una aventura del Tintín, sinó que és un llargmetratge que després es va adaptar al còmic. Hi ha dos adaptacions, hi ha la que s'ha comercialitzat, que és la que tenim tots, que són com fotogrames de la pel·lícula. El color és molt diferent i fins al dibuix dels personatges, però hi ha també una versió dibuixada pels estudis Hergé, però que aquesta no es va comercialitzar, aquesta es va utilitzar per difusió i per una serialització que es va fer en una revista, però el que tenim nosaltres, el que hem col·leccionat, de fet no és dibuixat per l'Hergé ni és guionitzat per l'Hergé, per això es considera sempre al marge dels títols. Depèn on es miri, no? Després hi ha dos títols també que queden una miqueta, però que es consideren ja canònics, que són el primer, que Tintín al País dels Soviets, que és l'únic que mai es va passar a color, és el primer àlbum de Tintín.
durant molt temps va ser un àlbum prohibit, gairebé, pel propi Hergé, que una mica s'avergonyia d'aquest primer... Ell deia que era un pecat de joventut. A veure, és un llibre força interessant, eh? És un llibre força interessant perquè... Sobretot és molt interessant perquè quan comença a dibuixar-lo, l'any 29, el 10 de gener, a l'Hergé, és un llibre força maldestre, no? Però a mesura que va avançant, ostres, va creixent molt, eh? I té moltíssim, és un llibre molt espectacular, no? Però ell el va veure sempre això, com una obra menor, i on ell va aprendre molt, i mai el va voler passar. També per un tema polític, no? Pensem que als anys 60-70 el comunisme tenia un prestigi real a l'Europa occidental. Sí, és un llibre ferotxament anticomunista, no? I ser anticomunista als anys 60 i 70 era bastant incòmode, eh? Es mirava amb certa admiració a la Unió Soviètica, bueno, es deia, bueno, l'Stalin, bueno, sí, potser aquest noi s'ha engrescat una mica, no? Però el comunisme, tota la progressia, l'esquerra, mirava, tolerava moltes coses de la Unió Soviètica, crims execrables, no? Llavors, era un llibre que sempre el va incomodar una mica, i de fet, ell no va permetre que mai es reedités fins a l'any 70 llargs, on amb una edició de col·leccionista que es deia Arxius Hergé, on es publicaven en blanc i negre les versions originals de tot, va dir, bueno, aquí sí que ho deixo, no? Però també perquè es feien moltes edicions pirates de Tintín al País dels Somnis, i per matar aquest mercat, diríem, clandestí, va dir, bueno, ho reedito dins això d'Arxius Hergé, no com un Tintín, sinó com una raresa, no? L'any 81 va permetre que reedités de forma independent, ja com un pre-Tintín, podríem dir, no? Però ja com un àlbum, i això es va publicar l'any 81. I, de fet, jo recordo sempre, no?, que el primer viatge que jo vaig fer a París, que tenia, era l'any 82, i era el viatge de final de curs de COU, el meu objectiu era anar a buscar el Tintín al País dels Soviets. És així. I me'n recordo arribar a París, molt bé, i la professora, era una altra època, diu, bueno, ara anem a visitar el Museu del Louvre. I jo dic, ostres, que interessant, dic, però és que a mi... Jo tinc un altre interès, no? Jo no sabia francès ni res, no? Diu, és que vaig informar en unes llibreries de còmic de París, tal, i diu, és que jo vull anar a comprar-me el Tintín. I la professora em mira dient, pobre noi, no? Deu ser discapacitat o alguna cosa així, no? I llavors ella, que era molt misericordiosa, va dir, doncs marxa. Diu, ja ens trobarem a l'hora de dinar, no? I bueno, ja em veieu a mi amb 17 anys per París, sense saber res de francès, buscant el Tintín, no? I el vaig trobar, lògicament, i bueno, era una cosa que aquí gairebé una llegenda. Hi ha un Tintín en blanc i negre anticomunista, no? Jo, sí. De fet, poc després, el 83, Joventut ja va traduir-lo en català i castellà, Ventalló va traduir-lo. De fet, Ventalló va traduir-los tots, fins i tot l'últim, que és Tintín i l'Art Alfa, que és l'àlbum incomplet, que en Ventalló té com 86 anys i tradueix el Tintín i l'Art Alfa, no? Perquè va traduir tota la col·lecció, era un projecte molt, molt personal, molt, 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 molt íntim, m'atreviria a dir, no? Bé, el 64 arriba el Tintín ja en català, i el 68 ja s'ha traduït tot, i a partir d'aquell moment ja té una certa normalitat. De fet, quan l'any 79 Tintín fa 50 anys, per exemple, ja està molt consolidat el fenomen Tintín, ja ha baixat preus, això és evident, l'any 79 La Vanguardia li dedica una doble pàgina a color a Tintín, vull dir que ja ha arribat, diríem, a ser considerat un producte cultural extraordinari, no? I aquest reconeixement de Tintín esclatarà sobretot als anys 80. Els anys 80 són anys molt especials perquè la generació de nanos que havia crescut amb el Tintín, als anys 80 ja són nanos de 20 anys. I llavors, tot aquell moviment de, diríem, transgressor, innovador, que es dona als anys 80, que diguem-li Movida, Almodóvar, etc., doncs dins d'aquest moviment, el món del còmic viu una efervescència extraordinària, doncs hi ha un col·lectiu que es converteix, diríem, agafen com el seu estàndard Tintín. I hi ha tot un fenomen de reivindicació de Tintín que culminarà amb edicions de llibres sobre Tintín i sobre Hergé en castellà i català, és a dir, que en francès ja s'havien publicat molts llibres sobre Tintín i Hergé, però es comencen a escriure llibres i a traduir llibres aquí a casa nostra, i diríem una miqueta la culminació d'aquest procés és l'any 84, quan a la Fundació Miró es porta l'exposició al Museu Imaginari de Tintín, no? És clar que la Fundació Miró, una institució cultural de prestigi reconegut universal, no?, acull a Tintín, és com ja dir, bé, Tintín està, diríem, en la Champions, no?, del producte cultural, no? És un producte de prestigi extrem que forma part ja una mica
de la cultura, no? I de fet és molt curiós veure com Tintín, per totes aquestes raons tan especials, ha arrelat moltíssim a Catalunya, ha arrelat moltíssim. Pensem que està traduït a més de 100 llengües i varietats dialectals. És un fenomen universal i transgeneracional, eh? Perquè això ha passat de pares a fills, d'avis a nets, i a França pensem que hi havia nanos que havien nascut, doncs això, als anys 20, que ja llegien Tintín, i ho han anat passant generació rere generació. No? Aquí no és tan llarga la història, però ara ja hi ha avis que regalen Tintín als seus nets. Eh? Vull dir, hem arribat a aquesta tercera generació de lectors de Tintín. No? Però la veritat és que aquí va arrelar amb una profunditat extraordinària. I cosa que els belgues i francesos no ho entenen. No? Diuen ara que els hi ha agafat aquests catalans amb això del Tintín. No? Perquè, curiosament, els belgues veuen el Tintín molt, molt belga. I és veritat, eh? És a dir, llegit en clau belga, hi ha moltes referències als espais físics belgues, a la història belga, a la realitat belga. El que passa és que la gent té aquesta capacitat de transcendir-ho, de crear un dibuix que en clau local té una lectura immediata, però permet aquesta lectura realment universal. No? Universal, però que insisteixo, aquí a Catalunya, doncs, clar, fa uns anys, quan Tintín va fer 75 anys, és a dir, fa 10 anys, Joventut deia que havia venut més de 6 milions de Tintins en català. Clar, si en aquella època érem 6 milions, si recordeu l'eslògan de la Generalitat, volia dir que cada català tenia un Tintín. Clar, jo trenco l'estadística perquè en tinc més d'un, eh? Vull dir, sé que hi ha uns quants centenars de catalans que no tenen un Tintín per culpa meva. Però, clar, estem parlant d'un fenomen. Parlem de Tintín en català, a part dels de Tintín en castellà, no? Que també han tingut moltíssima difusió aquí a casa nostra. No? Els belgues ho veuen una mica estrany, però la veritat és que, per exemple, l'associació més important que hi ha d'aficionats a Tintín, belga o franco-belga, és Les Amis d'Hergé, que té 1.300, ara deu tenir uns 1.200-1.300 socis. Està bé, no? Per un àmbit com és el món de la francòfon, que és Bèlgica, que és Canadà, on Tintín també desperta, el Quebec desperta molta passió, que és Suïssa, que és França, estem parlant de milions de persones. No? Doncs bé, l'Associació Catalana de Tintinaires, l'associació Milú, doncs, té ara en l'actualitat més de 300 socis. Clar, són moltíssims, si mirem la proporció per 10 milions de comunitat de parlants i el món francòfon estem parlant de 100 milions, doncs la proporció és realment extraordinària, no? I la veritat és que l'arrelament de Tintín a casa nostra ha estat molt intens, molt profund, i de fet recordo que en la trobada tintinaire que fem els socis de Milú, que fem un cop a l'any fem una trobada i la fem sempre a una ciutat diferent, fa uns anys la vam fer a Figueres, lògicament, i aquest any l'hem fet a Ripoll, no? Jo vaig tenir la sort, no? O el privilegi de ser l'encarregat de fer el pregó, i aquest any coincidia que Ripoll és capital de la cultura catalana, no? I estava lligat la trobada de Tintinaire amb la capitalitat de la cultura catalana, no? I una mica el meu pregó venia a defensar que no només Tintín és cultura catalana, perquè així ens l'hem sentit, i jo ho explico sempre, jo de nen, fins que vaig ser adolescent i em vaig informar una mica, jo sempre vaig pensar que el Tintín era català. Mai vaig dubtar de la seva identitat catalana. El llegia en català, anaven a Molins de Dalt, jo pensava que això deu ser com Molins de Rei, vull dir, a mi em quadrava tot perfectament, vull dir, hi havia algú que tenia algun nom francès, però a més hi havia noms molt catalans, amb algun el senyor Llepafils i aquestes coses, dius, pues això és català. Mai. I a més a més, clar, jo llegia El Cavall Fort i veia que el Gepi Fidel, per exemple, la contraportada de Madurell, era com un Tintín. És a dir, jo veia, muntava la pel·lícula i mai vaig dubtar, no?, de la catalanitat del Tintín. Doncs en el pregó, jo no només deia que Tintín és tintinaire, sinó que deia una altra cosa, deia que Tintín forma part de la cultura catalana, sinó que deia que la cultura catalana és profundament tintinaire, no? És a dir, que d'alguna manera hi ha una empatia amb una sèrie de valors, de principis, de fins i tot de plantejaments estètics i ètics que expliquen el perquè d'aquesta especial cordialitat que hi ha hagut entre el món de Tintín i Catalunya. De fet, Tintín mai ve a Catalunya, Tintín no passa mai, podia haver passat per Catalunya, no? O sigui, jo sempre tinc la fantasia aquella de l'any 36 que hagués vingut a la Guerra Civil, no? O sigui, l'any 33 havia anat a Xangai en la guerra xino-japonesa, el 36 que vingui a Barcelona.
Potser millor que no hagués vingut perquè vés a saber de quin costat s'hagués posat. Eh? Aquí tampoc jo ara... Ara no vull tampoc fantasejar ni il·lusionar-me en excés, no? Però mai cap aventura seva el va portar. RG no va venir mai a Catalunya, tampoc. Bueno, de fet, sí que va venir perquè ell era molt excursionista i va fer algunes excursions, no? Com a Boy Scout cap a la zona de la Vall d'Aran. Vull dir, això sí que és cert. Però bé, no sé si va passar mai per Barcelona, no està documentat, és possible que hi passés, però no hi ha una referència concreta, i malgrat tot això, és curiós l'arrelament tan profund. No? Bé, hem volgut explicar una mica com va arribar, no? És aquest meravellós desembarcament que a mi no em deixa de meravellar, no? Perquè la veritat és que, recapitulant una miqueta, veiem que el fet de que pogués trobar el seu lloc, Tintín, a casa nostra, era difícil. Poc després, el mercat... va canviar, el mercat del TVO va canviar. I, per exemple, a finals dels 60, és a dir, 10 anys després, Bruguera, per exemple, s'anima a publicar àlbums, com els de Tintín, dels seus personatges, de Mortadelo i Filemón, d'Anacleto, de Zipi Zape, és a dir, publicar àlbums en tapa dura a color d'aquests personatges. Això ajuda també a un altre fenomen que popularitza molt el format àlbum, que és Astèrix. Astèrix comença a arribar amb força, també aquí a Espanya, pràcticament al mateix temps que a França, i amb bones traduccions que les feien Jaume Peric, precisament, i primer Molino i després Bruguera també treuen al mercat àlbums de tapa dura. Poden fer-ho perquè ja Tintín havia creat aquest producte nou, i els altres editors que estaven a la guai vam dir, ostres, això funciona bé, això li agrada a la gent, el TVO aquell de tapató, el quadernet, ja queda obsolet. Pensem que en aquell moment, el TVO entra en decadència, perquè la televisió es comença a menjar el temps d'oci, i quan la televisió es comença a popularitzar a mitjans dels 60, el quadernet tipus Hazañas Bèl·liques entra en decadència. Llavors els editors veuen que han de treure al mercat algun producte nou, i l'àlbum de tapa dura que havia consolidat Tintín és copiat pels altres editors, que Mortadelo, que mai havia tingut tapa dura i es publicaven revistes com el Pulgarcito, etc., doncs poden ja ser recollits en aquests formats que, home, el comprador doncs li dona més satisfacció, perquè és un producte maco, ben editat, a color, etc. És a dir que Tintín també ajuda a transformar el que és el mercat, perquè obre un nou producte que després serà copiat per tots els altres editors. Definitiva, va ser un meravellós desembarcament, no? I meravellós va ser el desembarcament i després, diríem, la capacitat que va tenir de crear una colònia, no? Com els grecs Empúries, i de que fos una colònia amb uns fonaments molt sòlids que ens permeten, veritat, 85 anys després de que RG publiqués aquella primera aventura, aquella primera pàgina de Tintín al País dels Soviets, trobar-nos en un lloc remot, un belga, suposo que Figueres és un lloc força remot, trobar-nos molta gent, parlar i compartir amb entusiasme aquest aniversari. Moltes gràcies. I, evidentment, no sé si voleu fer algun tipus de pregunta, intervenció. Endavant. Sí. Sí, sí, va costar, però lentament va tenir èxit, lentament. No va ser un gran èxit, és a dir, no, en aquest sentit, joventut fa una s'arrisca, joventut s'arrisca, però va veient que a poc el producte té sortida i de fet quan podem parlar de principis dels 70, no ho sé amb certesa, perquè no he consultat els números de joventut, però pel tipus de promoció que fa, etc., es veu que ja fa calés amb el Tintín. No? Va ser una inversió de llarg recorregut. Va veure que en castellà li funcionava, més o menys, s'anima a fer-ho en català, veu que hi ha un mercat nou, que és el mercat de la lectura en català, que pràcticament no existia en aquell moment, hi havia cosetes, però, i clac, col·loca el producte, el publicita molt, per exemple, el Tintín es promociona molt a través de 13 vents i de Cavall Fort. No es publicarà mai allà, però ja sí que es publiquen els anuncis de joventut, amb la qual cosa
arriba a un públic... És a dir, la publicitat que fa Joventut és molt intel·ligent, no? Sap que quan ho publica en castellà i després en català, ha de ser un lector, diríem, de l'avantguàrdia el que li pot comprar el Tintín, no? I cap allà va, no? I quan veu que hi ha cavall fort i 13 vents, diu, home, aquelles famílies que són catalanistes, que tenen un determinat poder adquisitiu perquè poden comprar-li aquesta revista, que tenen un cert compromís estètic i ètic, no? Perquè compraran una cosa que no són els TVOs, com els Hazañas Bèl·liques o el Capitán Trueno, doncs aquest és un públic potencial que pot estar interessat en el Tintín. Llavors, mou molt bé les seves fitxes i ofereix un producte realment car, però, ostres, que en aquell moment era... Era car, però, ostres, era satisfactori, no? I llavors ve aquella difusió que jo sempre... Això no ho he pogut analitzar o comprovar, no? Però parlant amb molta gent sí que la gent de la meva generació comenta com el Tintín li arriba sempre amb dates molt especials, no? És un regal, de, allò que dèiem, de Comunió, de Reis, de Sant Jordi, etc. Una cosa cara, però que, ostres, els pares donen com un present singular, no? I tot això va consolidant el producte fins que realment... durant molts anys, Joventut ha viscut del Tintín. Als 80, Joventut viu dels Tintín, eh? Fins i tot quan hi ha certes crisis editorials a l'interior, la família es baralla i totes aquestes coses, el que aguanta la barca és el Tintín. Que també jo no sé com es segueix venent. És a dir, perquè dius, bueno, al final tothom ja té un Tintín, no? Doncs com és que segueixen venent Tintins? Doncs quan es va estrenar la pel·lícula, en Lluís Cendrera, que ara és el net i porta l'editorial, diu que venien Tintins a pelades, eh? Una cosa bueno, com en els millors temps, no? Van tornar i jo pensava, ostres, però ja no hi ha mercat, no? Doncs, veu, hi ha mercat, per exemple, nou, a explotar, que és Amèrica. I Joventut va intentar col·locar Tintins a Amèrica del Sud perquè també té l'exclusiva, però allà no acaba de quallar tampoc. És curiós que a vegades hi ha llocs que funciona i llocs que no funciona, no? I per exemple, a Itàlia no ha funcionat. Itàlia, que té molta tradició de còmic, no ha funcionat el Tintín. A Mèxic no funciona, a Argentina funciona una mica, però en molts llocs funciona com un producte, diríem, molt de qualitat. Un delicatessen, no? Allà una cosa europea, molt especial, tal... però no acaba de ser tenir un èxit comercial molt, molt, molt considerable, no? Però bé, diríem, Anglaterra ha funcionat bé, la Gran Bretanya ha funcionat bé, Alemanya, déu-n'hi-do, els Balcans, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, el món franco-belga és evidentment extraordinari, a Portugal molt bé, Portugal va funcionar molt bé sempre, i aquí a Espanya doncs, molt potent, molt més a Catalunya que a Espanya, eh? A Espanya també hi ha molta passió tintinaire, i s'ha llegit amb molt d'entusiasme i trobes gent tan diferent com el Gallardón o l'Arturo Pérez Reverte o el Javier Marías, que són bueno, devots del Tintín, perquè el van llegir, són en aquella generació que descobrien una miqueta el món a través del Tintín, no? Però ha tingut unes carreres com molt especials a cada territori. És molt curiós això, també seria un tema per analitzar, no? Quina recepció ha tingut a cada lloc. Bueno, això és el que passa. Mai, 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 això, eh? Que sí, que sí, que sí, que sí. No, de fet, jo als meus fills no els hi vaig, diríem, passar els meus Tintins. Ells han llegit el Tintín amb unes altres edicions, no les meves, perquè ho faria malbé, clar, no? Consti que jo ho llegia com a nen, eh? És a dir, jo encara, en algun Tintín, si mires en el llom, hi ha alguna engruna de pa que allò es llegia a l'hora de berenar. Eh? Vull dir, jo ara ho he sacralitzat molt, però allò era una lectura de berenar i era fantàstic. No? Vull dir que en aquest sentit costa desprendre's. I és això potser, no? Que la generació que ve després dius, bueno, si vols el Tintín, compra-te'l o te'l regalo. No? Però... Sí, sí, sí. Home, posats a regalar coses útils, doncs aquesta és una. Li pots regalar una olla a pressió o Tintins. Doncs home, jo crec que no hi ha color, no, en aquesta elecció. Què diu? Si un xaval, no? No, és veritat que és una cosa molt estranya. És a dir, si tu
a un nano de 10 anys, no? Li dius, mira una pel·lícula dels anys 30, per exemple, King Kong, dirà, això es veu molt fals, i la interpretació, és que tot és la sintaxi cinematogràfica, no té res a veure amb el cinema actual. I veu allò com una mena d'extravagància, no sé, d'una època remota, no? Però tu li dones un tintín d'aquella època, el Lotus Blau o el Cetra d'Otokar, per exemple, no? Que són de l'any 33, 35, 38, i no té aquesta percepció de... Veu que és una cosa no actual, perquè està, els cotxes, les modes són diferents, però no té aquesta impressió de que sigui una història antiga. És una història actual, ubicada en una època passada. Però no té aquesta percepció d'això què és, no? Vull dir, i realment, en aquest sentit, és excepcionalment meritori, no? Que el traç d'Hergé, la sintaxi d'Hergé, la manera de construir les històries, 80 anys després, ho mirem i doncs, segueix sent molt llegible, no? Per un lector innocent, com és un nano, no? Que s'apropa allò i bueno, pot agradar, pot no agradar, no? Mirem una pel·lícula dels anys 30 i aquesta proximitat mai hi serà, mai hi serà. Sí, sí, sí. És això, bueno, existeix el blanc i negre, és una cosa... Sí, de totes formes, el color del Tintín és extraordinari. Tu obres una pàgina i quedes ja com hipnotitzat, no?, amb aquells colors uniformes delimitats pel traç negre, la línia clara que es diu, no?, és una cosa realment extraordinària. De totes formes, els primers àlbums de Tintín es publiquen en blanc i negre, eh? Això també és molt, molt... I quan s'editen en àlbum, s'editen en blanc i negre. I és a partir de l'Estel Misteriós que es comencen ja a publicar en àlbum a color. Hi ha alguns àlbums, els de la guerra, que es publiquen en blanc i negre, i després ja es publiquen en color. I després ja ve tot el procés, a partir dels anys 46, quan ja és el Temple del Sol, ja es prepublica a color i en les revistes i s'edita en àlbum a color. I llavors ve el procés d'acolorir totes les aventures antigues o redibuixar totes les aventures antigues. La Tintín al Congo, Tintín a Amèrica... Aquells es tenen que redibuixar, perquè el dibuix és molt primitiu. No? Llavors aquests es redibuixen i s'acoloreixen. No? I de fet ell tenia tot un equip, els estudis Hergé, que feien tota aquesta feina. No? Ell tenia un equip de treballadors. Ell, per exemple, tenia la fixació de que els coloristes havien de ser dones. Deia que tenia una cura especial a l'hora d'acolorir els tintins. No? Tenien cura especial amb alguna altra cosa, perquè una de les coloristes es va convertir en la seva amant i després va deixar la seva dona i se'n va anar a viure amb ella, no? Vull dir que crec que els coloristes feien coses realment magnífiques, no? Però el color és un dels valors inqüestionables, no? Potser per això a mi m'agrada el blanc i negre a vegades, no? Perquè els he vist tant en color que quan veus el blanc i negre és com un nou Tintín, no? Dius, ostres, veus, no sé, el Cetre d'Otokar en blanc i negre, no? O el Lotus blanc o en blanc i negre i dius, ostres, que bé dibuixava, no? Perquè a vegades el color t'enlluerna tant que potser no valores l'extraordinari dibuix que hi ha, no? És un dibuix molt especial, perquè ell fa una cosa que només la fa bé ell, o no sé, o potser algú més, no? Que el dibuix dels personatges és molt senzill. El Tintín, la cara del Tintín és un òval, dos puntets i una boleta, que és el nas. Però aquesta simplificació gairebé caricaturesca de les cares ho combina amb un detallisme extraordinari en el vestuari, en els escenaris, en les ubicacions geogràfiques, i fan aquesta barreja entre caricatura i realisme, i això queda bé. I no sé, li dona una cosa molt especial, única, jo diria. Molt atractiu. Sí. Molt, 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 molt. A quin any van rectificar el de Tintín al Congo, aquelles pifiades que va fotre? Bueno, et refereix a aquelles modificacions que es van fer del rinoceron i tot allò? No, el que fica la pissarra... Ah, no, això ho fa... És a dir, ell, en la versió primera de Tintín al Congo, clar, això es publica a Le Petit Vingtième, en un seminari molt conservador dirigit per un capellà ultracatòlic amic de Mussolini, l'abat Valé, exactament, no? I llavors, ell és el que li diu, primer porta el Tintín als soviets, que li fotrem canya als comunistes, no? I ara, com tenim el Congo, i allà hi va poca gent, i ningú vol ser missioner, ni tal, doncs fem una apologia del Congo, per veure si la gent s'engresca en el Congo i tot això, no? I llavors, quan ho dibuixa en blanc i negre, l'any 31, és una obra molt belga, no? I els explica als nens, no? La meva pàtria, els nens negres, no? La meva pàtria és Bèlgica, no? I els nens diuen... Imagina't, no? Però bé, és la idea de la colònia i tot això, no? Quan això es passa a color, i això es passa a color l'any 46, és quan ja fa la modificació, no? Llavors, bueno, no es passa a color, ho redibuixa, és a dir, torna a dibuixar perquè el dibuix és bastant primitiu, i acoloreix. Llavors és quan aprofita per modificar
aquestes coses que en l'any 31 per al públic belga tenien algun sentit, però l'any 46 ja, de cara a la universalització, a més a més del fenomen Tintín, etc., ell esborra totes aquestes belgicitats més explícites. No? Després hi ha moltes coses que el palau del rei Múscar, no? de Sildàvia, no? sigui igual que el palau reial de Bèlgica, això només ho sap un belga, i li fa gràcia, no? Tu ho veus i dius, ah, mira, doncs perfecte, és un palau, no? Vull dir que... Però llavors ja tot el que puguis ser explícitament belga ho elimina. Però tot allò que, diríem, indirecte és belga, però un lector forani no nota que és belga, doncs allò ho conserva i li dona aquesta doble lectura, no? Molt, molt belga i molt universal alhora, no? Que és una cosa com... Això, no ho sé, són com aquelles coses que... Quan no sé, mirem Dalí, no? I diem, ostres, és que aquí dibuixa Cadaqués, les pedres, tal. Pues quan un xino mira el Dalí, pues, ostres, m'agrada aquest quadre i és igual si això és Cadaqués o la Lluna. Vull dir que no. És la percepció tu com a espectador o com a consumidor cultural, dius, ostres, doncs no, m'interessa aquesta obra. Si després m'expliquen que això ve de Cadaqués, doncs fantàstic, no? Com si m'expliquen que això ve de Bèlgica, però aconsegueix aquest doble discurs, molt local i alhora molt universal. No? No sé si teniu més... Ja no... Comentaris, perquè el bo de les trobades tintinaires és que... tu m'explicaves abans, a mi em regalava el Tintín quan anava al dentista, no? Per exemple. I volia en Sarfa, i hasta que no llegava a casa no quería ni abrirlo. Estava allà, no? Quería llegar a casa y ponerme cómodo y entonces... Un ritual, no? Sí, No, és que molts tenim experiències allò emocionals, sentimentals, amb el que era l'aproximació al Tintín, no? Com a lectors, com a nens, o quan els regalàvem, o no sé. Jo crec que és un patrimoni que, fruit potser d'això, no? Que hi ha tantes vivències particulars, té aquesta dimensió tan catalana, no? Perquè és ja una vivència una mica compartida, una vivència una mica nacional, no? Vull dir, que és veritablement singular i un cas únic, eh? Jo crec que no hi ha res, com a fenomen no hi ha res comparable. Fixem-nos que no hi ha cap associació de seguidors, no sé, de l'Astèrix, no és que vulgui criticar l'Astèrix, que me l'estimo molt i m'agrada molt, eh? O de seguidors de Mortadelo i Filemón, que Mortadelo i Filemón és un fenomen que ha tingut molt èxit, doncs no trobes la figura del mortadelòleg, no? Això no existeix. Hi ha gent que ho ha estudiat, però són coses molt concretes, molt erudites, no hi ha aquesta passió col·lectiva, no? I en el cas del Tintín és veritablement un cas únic, quan també és veritat que hi ha altres còmics que podrien mereixer aquesta passió, però això no es pot dirigir, surt espontàniament, i de fet això ha sortit espontàniament i així ha sorgit, no? Aquest any, ara aquest desembre, estem celebrant precisament els 10 anys de l'Associació dels Tintinaires de Catalunya, i home, una associació modesta, vull dir que érem quatre replegats que vam dir, bueno, doncs en parlem, no? I vas trobant gent, i ja som 300, i ens reunim, i bueno, fem coses no perilloses, això és el que dèiem, una cosa bona que tenim els tintinaires, que no fem mal. Digues? Entres a la pàgina de Milú, i llavors allà obres el formulari, una quota mòdica, que crec que són uns 30 euros l'any, llavors... Milú. Bueno, aquí és una història divertida perquè nosaltres ens dèiem Tintincat, però la Fundació Hergé ens va atacar salvatjament. La Fundació Dalí són uns amics, eh? La Fundació Dalí no té cap mania persecutòria si la comparem amb la Fundació Hergé. Nosaltres ens va atacar perquè utilitzàvem el nom de Tintín i en la revista que publiquem, dos números a l'any, una revista molt maca, d'estudis i de coses diverses, doncs en la revista que publiquem també, clar, reproduïem alguna imatge del Tintín, lògicament, no? Llavors ells van considerar que era un ús fraudulent de la imatge del Tintín i ens demanaven una multa de 80.000 euros, una cosa que nosaltres vam quedar, però de dir, Déu meu, què he fet, no? Després de moltes negociacions amb advocats i coses d'aquestes, van acordar que els podien pagar una multa, crec que eren d'uns 8.000 euros, que hem anat pagant religiosament al llarg d'un seguit d'anys, i havíem de canviar de nom, perquè no podíem utilitzar el nom de Tintín. I és absurd perquè som una associació sense ànim de lucre, que l'únic que fem és difusió i afavorim, de fet, que es venguin més Tintins, vull dir, esclatellada. I llavors vam dir, com ens diem, no? I van sortir diverses propostes,
I, de fet, vaig proposar que ens diguessin 1001, no? 1001 perquè així ja no hi havia problema. Tu, amb xifres, tu escrius 1001 i el belga no entén res. Diu, 1001, això què és, 1000 i tal, no? I, exacte. Ja més havia la bro... a més, coincidia que el 10 de l'1 és l'aniversari del naixement, el 10 de gener és l'aniversari del naixement del Tintín, no? I així també tenia la broma, no?, de que, bueno, era com un petit acudit, no?, que també esquivaves la censura belga, i a més era un homenatge a la data del naixement del Tintín. Tot plegat, doncs, ens vam canviar de nom, i si entres a la pàgina de 1001 ja veuràs el formulari per fer-te soci, i bueno, està... Ja et dic, som bona gent, no fem mal a ningú, i l'any que ve, aquest any la trobada es farà a la Garriga, i bueno, la idea és fer un... Ho hem fet cada any a un lloc diferent, ho hem fet a Martorell, a Sabadell, Figueres, a Terrassa, clar, vam fer a Sabadell, vam haver de fer la Terrassa després, a Palma de Mallorca ho hem fet també, a Valls, i a Ripoll, ara a la Garriga, i bueno, la veritat és que és una trobada maca, doncs, hi ha parades de col·leccionisme i bueno, hi ha alguna conferència, bueno, funciona bé i és una excusa per trobar-nos tots. I... És sempre a finals d'octubre, que queda per concretar la data, però bueno, ja s'anunciarà amb temps i tot això. Vull dir que esteu tots convidats a anar cap a la Garriga i a disfrutar del Tintín. Doncs moltíssimes gràcies. Visca Tintín!